David. És possible que el projectil s'hagi desviat de l'objectiu. Desviat a on? Oh. Eh? Oh. Què? A un ull. A un ull? Una altra vegada? Si a tu et diuen 50 metres reglamentaris, jo no entenc per què no els deixes. A mi em diuen una cullerada sopera. Em poso una, no dos. No estem parlant de... Una, no dos. Ell va escriure a partir d'un cas d'un italià que li va passar en una manifestació a Barcelona, que li van buidar l'ull amb una pilota de goma, i arrel d'allà va escriure el text. Nosaltres, a priori, sabem que era una comèdia negra, que ho dirigia el Marc, sabíem que ho faríem sense frivolitzar en cap moment, tot i que el Marc sempre treballa des de la comèdia i el fila molt prim. Per tant, sempre ens hem sentit molt a gust. No, amor, és que tu no cau bé ningú. Doncs mira, precisament, millor m'ho posa. No entenc aquesta fixació en presentar-me gent nova si se sent cobrant com el cul. Evidentment que molta gent ha vingut. Suposo que, a part de la gent que ve perquè li agrada el teatre, perquè és un tema que ens toca a tots. I suposo que també que aquella pregunta de dir com es pot tocar aquest tema des de l'humor. Ja fa 3 mesos de tot allò i jo entenc que estàs molt trist. Molt. Jo també estic molt trista, tothom està molt trist, però crec que si ens ho correm una mica fem unes coses. Mira, Sandra, vaig dir que aquí he vingut, no? Només he fet un comentari, un tant perfectament com estic, i no m'ha ajudat massa a fer-me sentir com un puto llunàtic antisocial. No, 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 quina alegria, no, Sandra? Era com constantment estar com sorpresos de fins a quin punt podia arribar a combinar bé la comèdia amb moments molt més dramàtics, no? I com una cosa et va portant a l'altra i l'obra, la gent té la sensació quan surt de que ha fet un viatge, no? Un viatge amb nosaltres i amb el text, que és un text molt rodó. Home, 3 contenidors són molts contenidors. Perdona. Vull dir que la gent no pot fer el que vulgui. Trobes normal perdre un munt per manifestar-se? No, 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 clar que no trobo normal. A més, en Pell ho ha comentat més d'una vegada, que això de buidar ulls no està bé. Fins i tot hem tingut entre el públic un parell de víctimes que han vingut a veure l'espectacle i han sortit encantades, que donant-nos les gràcies, ho havien passat bé, havien desconnectat de tot una miqueta i alhora ens van agrair sobretot que el fet de que cada nit pogués sortir gent del teatre, no?, fent-se preguntes sobre un tema que a ells els tocava de ben a prop. El tema és no frivolitzar tampoc en la interpretació. Vull dir, jo crec que si els personatges estan ben construïts i ho fan des de la seva veritat, és quan colen les coses. I poden dir alguna borrada o el que sigui, però clar, l'està dient aquell tio que pot ser... el meu personatge pot existir tranquil·lament, o el personatge de la Betsy, no? I diuen coses que estan, bueno, això, en uns extrems que poden colar. Què li deu dir a la seva dona quan arriba a treballar i està sopant? Jo això no ho sé. Ai, carinyo, avui a la feina li ha rebentat un ull a un manifestant. Em passes la sal? No, vull dir que no crec que sigui exactament així. Ah, no, o sigui, llavors a casa no parlen de feina, no? No ho sé. La repressió a les manifestacions és un percentatge molt petit de la nostra feina. La nostra...